És curiós, la paraula radical ja ha aparegut així unes quantes voltes, per parlar del senyor Marçà, a mi també em diuen radical prou voltes. Jo no sé vostès què es pensen, per molt que l'usi la premsa radical, no pensa vostè que és el contrari de moderat, es pot ser radical i moderat al mateix temps. Radical vol dir anar a l'arrel dels problemes per intentar solucionar-los. En aquest sentit, jo em considero bastant radical i segur que el senyor Marçà ho és encara més que jo. Anar a l'arrel dels problemes per intentar solucionar-los vol dir, sobretot, pues, intentar reforçar l'educació pública, vol dir baixar les ràtios, vol dir posar més professors, vol dir, evidentment, també, que en el primer curs, en la primera volta que s'entra, després dels 20 anys de règim del Partit Popular, d'haver destrossat el vaixell completament i estar a punt de fer aigües, pues, evidentment, el primer any poden haver errors, i per això estem així el segon any, per intentar solucionar-los. Hi ha propostes de resolució del propi govern, dels grups que donen suport al govern del Botànic, que evidentment intenten solucionar alguns temes que no es van fer bé o no es van fer tan bé com volien el primer any, sobretot perquè estaven funcionant al principi en un pressupost de vostès, sobretot perquè hi ha moltes coses, i estem en un procés de reconstrucció de les institucions públiques i un procés de reconstrucció de l'ensenyament. Això per vostè és ser radical, però saps què és el contrari de radical? Ja li ho he dit, el contrari de radical no és ser moderat, perquè pensem que és un govern que està sent molt moderat en els seus plantejaments. El contrari de ser radical és ser superficial. Superficial és el que han sigut vostès. La seva política de campanar, la política de postureo, de centres culturals totalment buits mentre la gent de la cultura s'estava morint de fam o havien d'emigrar, això és realment ser superficial. Sí que construïm la política superficial que al final de tot té allò de posar el cartellet, de fer-se la foto de que van a fer escoles i entonces, després resulta que tenim 1.300 milions de sobrecostos en FIECSA. Potser vostès haurien d'explicar què van fer amb aquests diners. On estan els 1.300 milions de sobrecostos en FIECSA? Qui eren els responsables d'aquelles comissions quan Marcos Benavendis per la tele, tu és parlant, i diem-nos que eren els dirigents del Partit Popular els que repartien les comissions d'aquesta classe d'operacions que feien l'anterior govern. Això és realment ser superficial, fer esdeveniments, cartó pedra, que encara estiguem pagant la Fórmula 1, això realment és un govern superficial. Si tu dius que això és un govern que som gent radical, que venim, doncs sí, intentem anar a l'arrel dels problemes, intentem posar solucions, possiblement no ho farem el millor del món ni serem perfectes, però jo penso que ha quedat prou acreditat davant d'aquesta societat que tenim una voluntat de ferro de tirar avant i de dignificar l'educació pública. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Nadal.